Hem posat òxid de calci en l'aigua. I ara ho filtrem. Ho hem filtrat i ha quedat una dissolució transparent. Ara tenim una dissolució d'hidròxid de calci. L'hidròxid de calci és un dels reactius. L'altre reactiu serà el CO2 dels nostres pulmons. Abans de tot, posarem una punteta de fenoftalina. El color fúcsia indica que tenim una solució alcalina. Amb aquesta palleta Introduirem diòxid de carboni Dels nostres pulmons. A la dissolució. El color fúcsia ja ha desaparegut. S'ha produït una reacció química. i un dels productes és el carbonat de calci. que es pot trobar a les closques dels mol·luscs, per exemple.